El rei de la nit dels dijous, l'estrella de la televisió, és Mikimoto. Però al voltant de Mikimoto hi ha tot un equip de persones humanes. Ara Actual els ensenyarà com es fa el programa, el que els americans en diuen making of. Sabran el que costa fer un programa aparentment tan espontani i improvisat. Veuran tot el que passa des que es munta el plató fins que el públic se'n va. Un públic que es rendeix incondicionalment a les gràcies de Mikimoto i als comentaris de Quim Monzó. I sobretot poder aplaudir. Però no m'agradaria que aplaudíssiu només aplaudint com fan tots els programes, sinó que a més m'agradaria que cridéssiu, xiuléssiu i féssiu coses. Hi ha un moment molt concret del programa, que és el principi, que dura com uns 30 segons, que heu d'estar aplaudint durant 30 segons perquè sembla que esteu molt contents i tal. ¿Cómo están las palas? ¿Planas, las grandes? ¡Bajando! ¡Salva! Escolta, quin temps li donarem a això? El que faci falta. A mi m'han dit que sempre que fos interessant el que estàvem explicant, ens podíem passar. No, però és que amb els horaris que marquem normals, ens estem passant. Vale. A l'altre japonès fa de baixista. I ens porta molts problemes, perquè ell és molt llest, però si no li expliquen les coses ben explicades, és molt idiota. Llavors ens trobem amb el problema de que quan en una orquestra convencional, si el director del programa et diu a dins, entres i no hi ha cap problema. Aquest li hem de dir a dins que entri ell també. Entrar no té massa problemes, el problema és quan ha de sortir. Has vist, no? Genial. Per què? Estic acabant de fer les preguntes, les correccions. Sembla un programa aparentment improvisat, però la gràcia que ho sembli, penso, és que precisament està tot guionat, no? El tipus d'arguments que utilitzem a l'hora de presentar els temes requereixen això, que estiguin molt pensats, molt treballats i molt guionats, no? Això fa que després, quan el Mikimoto els diu, evidentment, amb el seu estil, doncs tinguin aquest aire d'aparent improvisació, no? Anireu passant pel pont, però les senyores, per favor, si poden, deixen el bolso a la màquina perquè mirarà el que porteu dintre. Si teniu una càmera, la deixeu aquí perquè no podeu entrar amb càmera, d'acord? No sé, m'han dit que vinc aquí a TV3 a les 9:15 i aquí estic. Però qui li ha dit això? La meva senyora, ja us ho comandau. Ell és xiit, els altres no, els altres som sunites. Però, i tots sunits hem vingut cap aquí a fer harana, suposo, no sé. No en tinc ni idea perquè mai he vist el programa, no sé ni de què va. Ni les preguntes, no sé res. Però bueno, el que promociona, doncs, a veure si surt alguna cosa més bo, que no sigui simplement ensenyar el cos, no? Sí, després anem, bueno, després de l'entrevista, anem pel concurs de la Mega Pubilla i, exacte, jo us acomiado. Doncs aneu passant, per favor. Però com ho és molt fàcil. Jo t'ho explico. Ah, no, no. T'ho explico. El Lloret t'ha portat la setmana passada per una cosa que, com que tens la càmera 6 fora, fent això, tu t'has d'ocupar el lloc de la càmera 6 la primera part. A mi el Mikimoto és que el trobo també divertidíssim. És la representació de la joventut, de la inquietud d'avui en dia. Vull dir, disfruten perquè es veuen identificats amb ell. Gràcies. De res.
sempre sóc molt aficionada als concursos, de la ràdio, de la tele, i sempre truco tot. I vaig trucar el juliol. Escolta, anem a començar, anem a fer la prova de veritat? Vine cap aquí amb mi, jo d'alguna manera doncs vaig marcant. Ensenya'm la paret de monitors, sisplau. Bueno, companys, ara hi hauria un moment que el making of hauria de sortir, perquè és un moment molt íntim del presentador, que ha d'estar amb tots els seus treballadors i amb tota la gent aquí de la casa, perquè és un moment molt íntim. Jo tinc el cul pelat de venir en números així a la televisió, o sigui que jo, mira, és perquè jo aquesta senyora, bé, no els coneixia, no tenia el gust de conèixer-les personalment i ara, doncs, en fi. Ens coneixíem, no havíem parlat tant d'història. Sí, exacte, però bé. T'hem vingut a sentir moltes vegades. Podríem d'això, podríem, si voleu, us podem explicar acudits infinitament millors que aquests que expliquen aquí. I ara va ràpido. Mira, m'ocupeu aquesta fila. Encara una de les normes a seguir. Mireu, no es pot ni fumar, ni beure, ni res aquí dintre. Llavors, si per qualsevol cosa passés algú, hi ha dues sortides d'emergència assenyalades en verd. Vas a França, hi ha un programa, el Babet Show, 5 minuts abans que comenci el Tele Notícies, que es carrega de la baix l'actualitat política i cultural. Te'n vas a Anglaterra i ja has fet el mateix. I aquí hi ha una por terrible a fer humor. Perquè el programa, més o menys, bueno, tenia un bon humor, però... Un bon programa d'humor, no, no, diguem-ne, d'humor polític, i d'actualitat. Temporada sí que tenia molt interès en fer-ho en directe, tot i que sabia que és molt nerviós, vull dir, posa molt, més, molt nerviós, vull dir, massa nerviós. I espero que quan en portem alguns quants, doncs, aquest nerviosisme minvi. Que tampoc és bo que s'acabi, perquè també està bé que estiguis una mica així amatent, a veure el que passa. Però vaja, me'n recordo el primer dia que va ser bastant dolorós. Atenció, 5, 4, 3, 2, 1, top, top! Llorença públic, arrencarem tu! A la 3... Persones humanes. Benvinguts als estudis de Televisió de Catalunya, Sant Joan d'Espí, comarca del Baix Llobregat. Normalment se'ls ha d'animar. Venen cohibits. Però d'aquest programa en concret agafen franquesa ràpid. De seguida ho tenen per la mà. Molt bé, molt bé, moltes gràcies. Bé, no, bona nit. Una de les coses que ens sentim especialment orgullosos a Persones Humanes és que les màquines, és de les màquines que tenim per fer el programa. Ah, sí. Ah, bé. Això ho plantejat així... Vostè què els diria d'aquestes mares de Salou, per exemple? Vale. Els podria dir moltes coses. Estem a favor de... Ferran, torna al cor. Perdona, Ferran, ha sigut lapsus. Normalment ha estat tot, per no dir el 99%, està absolutament tot programat. Però hi ha aquest 1%, que a vegades en pocs dies són bastants 1%, i durant molts dies no n'hi ha. És una mica la improvisació. El que passa són improvisacions que normalment les tens molt calculades, tens el programa molt cobert i ho pots fer perfectament bé. Maria Lluïsa Pato. Endavant. Això ho he plantejat així, en termes de confrontació, com ho estava plantejant, és a dir, que perquè un avanci i l'altre de retrocedir, pot fer patir potser més encara, sobretot les mares que han viscut una guerra. En un cert sentit, doncs, esclar, redundarà la tal hibridització en detriment de la llengua feble. És a dir, poliglot vol dir que els catalans han de saber com més llengües millor. El procés de desnormativització és el procés de desnacionalització.
Però un país normal té una llengua unida i estàndard. A veure, els esports que podeu veure a continuació. Els músics estem condenats a tocar perquè mentre la gent sopa o aquí que no tenim per la tele, o sigui, aquí nosaltres la feina més bona que fem és aconseguir que el públic estigui sempre despert perquè el Miquel digui tonteries. És l'única feina. Que estiguin a gust, de fet, que no vagi rima. Que s'ho passin bé. I ara coneixerem una nova candidata a Mega Pubilla de Catalunya. Sabem que molts nois només mireu el Persones Humanes perquè espereu trobar-hi aquella noia que pugui ser mare dels vostres fills. No en tinc ni idea de cultura catalana, no sé, en tinc molt poca idea. I també m'arriesgo a fer una mica la pena, no? La veritat. Aguanta. Home. Niki Moto, que s'ha de canviar de lloc. Passarem a la del Jaume. Quatre? Quatre? Sisena pregunta. Qui és l'autor del llibre Viure en parella? No? Llàstima. En fi, sap molt de greu. Sara. Moltes gràcies. I avui hem arribat a la conclusió que una mare és una persona, generalment de sexe femení, que té fills. Nosaltres diem que el pare és una persona, generalment de sexe masculí, i que serveix, bàsicament, perquè els coneguts li diguin «Oi, se sembla molt a tu, aquest nen!» I encara que necessitem la gent, li diuen això. De fet, és una poca soltada, eh? És el regne de la poca soltada, que és agafar una cosa i dir-ne obvietats. Això en ràdio ho hem fet molt temps, eh? I, vaja, no sé, potser no s'havia fet en televisió. Doncs moltes gràcies també al Quim, moltes gràcies a l'Helena Pérez Llorca, i no ens voldríem acomiadar sense dir-vos que potser notareu que després d'aquest programa no surt el crac entre els cracs, en Jaume Barberà. Preparat vídeo? L'Helena Garcia. Per tant, amb aquestes imatges nosaltres ens acomiadarem avui del Persones Humanes. Sol vídeo. Ha passat una estona molt divertida. Ens han tret uns quants anys de sobre. Diuen que riure rejuvenece, no? No ho sé dir en català, però... He d'aprendre d'aquesta noia que ens ho ha explicat tan bé. Com estem? Bé, molt bé, estupendo. Un programa molt natural, molt interessant, i el tema era molt candent. És divertit, però és profund. I apreta, apreta allà on t'ha d'apretar. Ens agrada molt. Avui hem disfrutat. Arribem aquí i hi ha un guió que més o menys el seguim on el seguim i que més o menys poden entrar coses o no poden entrar. Però vull dir, el guió és una mica el pal de paller, però aquí el seguiràs o no el seguiràs, no? Avui potser ho hem preparat, com que volíem quedar una mica bé, doncs ho hem preparat una mica. Aquest mes s'ha fet a València el tercer congrés de parapsicologia, un congrés que s'ha convertit en una trobada d'especialistes que fan demostracions dels seus poders. Hi havia Uri Geller, un personatge que es va fer famós doblegant culleres amb el tacte i que ara es dedica a la telepatia.